Bon dia, com esteu? Espero que estigueu de debò molt bé. Avui et presento un nou vídeo de Portal d'Història del tema La Guerra Civil Espanyola, i en concret la primera part del capítol 7, que parlarà de les fases de la guerra i de com van evolucionar els fronts al llarg de la Guerra Civil. Doncs res, és un vídeo que has obert i estàs veient per què vols, així que no vinguis amb romanços, assumeixen les conseqüències. Continuem, endavant! Molt bé, ja saps que la guerra comença amb el alzamiento, l'aixecament militar de bona part de l'exèrcit espanyol la tarda vespre del 17 de juliol de 1936 a la zona del protectorat espanyol del nord del Marroc. El dia següent, 18 de juliol, que comença oficialment la Guerra Civil, es dona l'aixecament, la rebel·lió de la major part de casernes militars a tota la península, amb el suport d'altres grups polítics, com la Falange i els Carlins, per exemple, i el cop d'estat, que tenia la intenció d'enderrocar la república, prendre el poder i acabar amb la democràcia a Espanya, fracassa. Fracassa perquè en molts llocs els ciutadans, homes i dones, s'enfronten als revoltats i els aconsegueixen derrotar. En alguns llocs sí, en alguns llocs no. I ens queda aquest mapa que veieu aquí a la pantalla. Fem un ràpid repàs. De nord a sud, la zona que controlen els rebels és el protectorat del nord del Marroc, les Canàries, alguns punts d'Andalusia, com aquesta zona de Cádiz, la ciutat de Sevilla, la ciutat de Còrdoba, també Granada, encara que aquí no es veu gaire bé. I després hi ha, en el nord de la península, la part nord d'Extremadura, la província de Càceres, a Galícia, el que avui dia és Castilla i Lleó, la Rioja, la província d'Àlaba, a la sud del País Basc, Navarra, una part de la part més occidental d'Aragó, inclosa la capital, Saragossa, i les Balears, Mallorca i Eivissa. Menorca no. Menorca es va quedar en la zona republicana. Bé, i per tant, la zona que, en teoria, va romandre fidel a la república seria la resta, la que aquí en el mapa veus de color rosadet. Gairebé tota Andalusia, bona part d'Extremadura, la part més sud i est, tot el que avui dia és Castella-La Manxa, Madrid, Múrcia, la regió valenciana, Catalunya, la franja més oriental d'Aragó, l'illa de Menorca, i després a la franja cantàbrica, les províncies de Guipúscoa i Biscaia, Cantàbria i pràcticament tota Astúries, excepte Oviedo. Per tant, veieu que és una Espanya dividida en dos i això és el mapa de començaments de la Guerra Civil. Els primers dies es donen importants moviments, essencialment perquè Franco aconsegueix el suport logístic d'italians i alemanys que li permeten un pont aeri i naval massiu de tropes des del protectorat del Marroc cap a Andalusia. Per cert, aquí en el mapa veieu que s'han passat una miqueta amb el color blau en el Marroc, eh? Tot això no és el Marroc espanyol. Aquí han agafat un tros que no és, que era el Marroc francès. Bé, això no importa. La qüestió és que les tropes passen a Andalusia i, com veieu, es despleguen per tota la part occidental, cap a Sevilla, cap a Granada, cap a Còrdoba i cap al nord, fins a connectar amb la zona que controlaven els rebels al nord de la península. Arriben el 14 d'agost a Badajoz, que és quan es produeix la famosa massacre de Badajoz, i mentrestant, des del nord, el general Emilio Mola també fa les seves operacions en direcció a Madrid, des de la zona de Segòvia, Sòria i Guadalajara, aproximant-se a la capital, i també fa una campanya a Guipúscoa. Fixeu-vos aquí en el mapa, a la part del nord, com ocupa la zona d'Irun i Sant Sebastià, en concret el 13 de setembre de 1936. L'ocupació d'Irun era molt important, perquè Irun està justament a la frontera amb França. Irun toca al mar i a la ria, que serveix de frontera entre Espanya i França. Sobre la ria hi ha un pont internacional que va parar a la població que està a l'altra riba, a Hendaia. A l'ocupar Irun, Mola aconseguia trencar, taponar
l'única carretera que connectava la zona republicana del Cantàbric amb França i, per tant, deixar aquesta zona molt més aïllada. Bé, encara que aquí no es veu, també des de Galícia, des de la província de Lugo, hi ha una ofensiva cap a Oviedo que aconsegueix alliberar-la i connectar-la amb la zona rebel. Per tant, el 17 d'octubre, Astúries és parcialment ocupada des de Galícia amb la zona d'Oviedo. Bé, la guerra és llarga, té diverses fases o etapes, i la primera fase l'anomenem la campanya de Madrid. Per què es diu així? Doncs, evidentment, perquè l'ocupació de Madrid era l'objectiu fonamental dels rebels. Des del sud, les tropes de Yagüe i del propi Franco, i des del nord, les tropes de Mola i altres generals, s'aproximen a Madrid per formar com de pinça, per dir-ho així, des del sud i des de l'est, des de l'oest i des del nord, poder envoltar-la i ocupar-la. Però passen diverses coses que ho impedeixen, que fan que aquesta campanya s'allargui molt més de l'esperat i que finalment Madrid pugui resistir fins al final de la guerra. Per començar, sembla que Franco, en un moment donat, canvia d'opinió i es desvia cap a Toledo per alliberar l'Alcázar. Ara ho explicarem. Després, a Madrid arriben reforços. A part de les milícies i la seva població, que va aguantar valentment fins al final, arriben tropes de reforç de les brigades internacionals i la famosa Columna Llibertat, o Columna Durruti, formada per anarcosindicalistes catalans. A més, ja en el 37 hi ha algunes ofensives republicanes que aconseguiran desbloquejar aquest setge de Madrid i, com us deia, permetre que la capital resisteixi encara 2 anys més. Bé, aquí teniu la famosa gesta franquista de l'alliberament de l'Alcázar. Què era l'Alcázar? Doncs, si coneixeu Toledo, segur que és impossible que se us passi desapercebut el seu famós i bonic Alcázar, una immensa fortalesa a la part més alta de la ciutat, d'origen musulmà, remodelada en moltes ocasions al llarg de la història, i que és, com us deia, una fortalesa imponent que corona tota la ciutat de Toledo. A Toledo, el 18 de juliol, s'havia donat, igual que tot arreu, un aixecament militar que va acabar fracassant. I un número important de tropes, uns 800 guàrdies civils, més uns 400 cadets de l'Acadèmia d'Infanteria de Toledo, que per cert és on va estudiar Franco, van refugiar-se, alguns amb les seves famílies, dins de l'Alcàsser, mentre la ciutat quedava en mans dels republicans. Els republicans van intentar-ho tot per ocupar l'Alcàsser, bombardejar-la, intentar dinamitar-la, fer un setge ferotge al voltant de la fortalesa. Fins i tot van arribar a portar el fill del coronel Moscardó, que era l'oficial al comandament de l'Alcàsser, dient-li que si no rendia l'afusellarien. I el coronel doncs, va preferir la mort del seu fill abans que plantejar-se la rendició. La qüestió és que 8.000 milicians i els bombardejos no van aconseguir l'alliberament de l'Alcázar i al cap de 3 setmanes l'Alcázar encara resistia. És aquí quan Franco decideix fer un canvi de rumb. En lloc de dirigir-se a Madrid, que en aquell moment estava força indefensa i potser l'hagués pogut capturar amb una certa facilitat, decideix desviar-se cap a l'Alcázar, cap a Toledo, i convertir-se en l'alliberador de l'Alcázar i atribuir-se pues, un fet heroic o suposadament heroic, consolidant així o confirmant així el seu lideratge. Molts historiadors opinen que Franco, a més de voler acumular mèrits, també estava intentant guanyar temps. Mireu la data de l'alliberament de l'Alcázar, 27 de setembre. Al cap de 2 dies serà quan Franco serà nomenat generalíssimo. Per tant, encara no és el líder total, absolut, del bàndol nacional. I segurament era conscient que una guerra curta el perjudicava, una guerra llarga el beneficiava.
potser no tenia massa pressa per fer caure Madrid. Bé, en tot cas, si parlem de Madrid, doncs hem de parlar de la seva heroica, valenta i duríssima defensa que va posar a prova la resistència dels madrilenys i les madrilenyes. Fixeu-vos en el mapa que teniu aquí a la vostra esquerra. El front estava a la ciutat, a Carabanchel, a la ciutat universitària, molt a prop de Moncloa. Pels madrilenys, els trets, els bombardejos, el front de guerra pràcticament a la vista va ser quotidià el dia a dia des del setembre-octubre del 36 fins al final. Es lluitava molt a prop dels carrers on vivien els veïns i veïnes de la ciutat. Es va lluitar a la Casa de Campo, per exemple, i gràcies a la planificació dels generals Miaja i Rojo, doncs, la ciutat va resistir. També cal parlar, com us deia fa una estoneta, del reforç que va suposar les brigades i la columna Durruti. Recordeu que el propi Durruti mor aquí a Madrid, a la defensa de la ciutat. Fixeu-vos aquesta fotografia, molt coneguda, molt famosa, no sé si ho reconeixeu, aquest arc que es veu al final dona a la plaça Major, i veiem una pancarta amb dos lemes que seran molt, molt coneguts, molt famosos i que faran, mai millor dit, història. Madrid serà la tomba del fascismo i no passaran. Encara que hi ha qui li atribueix aquest eslògan de no passaran a Dolors Ibarra Rubí, la passionària, líder del PC, del Partit Comunista d'Espanya, sembla que no, que era un lema anterior, però va ser ella una de les que va popularitzar-ho en la seva tasca d'animar la resistència, que evidentment va ser molt llarga i molt dura. Continuem. Bé, aquesta campanya per ocupar Madrid estava clar que seria més complicada quan Franco decideix que Toledo ja està bé, ja n'hi ha prou, i tornar a Madrid, doncs es troba que la ciutat ja està ben defensada, que té allà les milícies, que té les brigades, i per tant canvia de tàctica i el que planifica és encerclar Madrid, tallar la connexió per carretera amb València i deixar-la aïllada. Aquí la República, ja una mica reorganitzada, aconsegueix planificar dues ofensives amb dues batalles que seran decisives. Primera, la batalla del Jarama. El Jarama, per qui no ho sàpiga, és un riu a prop de Madrid. Es produeix el febrer del 37. Bé, realment no és una victòria republicana, diguem-ne que és una batalla que acaba amb tables, però que permet aturar els franquistes i impedir el seu pla d'envoltar la ciutat. I poc després, al mes de març, la batalla de Guadalajara. Aquí sí que hi ha una important victòria republicana que definitivament fa fracassar els plans d'envoltar i sitiar la ciutat de Madrid. És una batalla, per cert, en què van participar un gran nombre de tropes italianes del Corpo di Truppe Volontarie. Aquí a la vostra dreta teniu una fotografia del general Vicente Rojo, un general que va romandre fidel a la República i que serà el cap d'estat major de l'exèrcit de la República, el gran organitzador de l'exèrcit popular i el que va organitzar les conegudes com brigades mixtes, formades per milicians i per militars professionals. Abans d'acabar, també us vull dir que estem parlant de la campanya de Madrid. Realment és Madrid la que s'emporta la pitjor part, això està molt, molt clar, però això no vol dir que els altres fronts estiguessin inactius. També hi havia enfrontaments al front d'Aragó, al front del Nord o al front andalús. En concret, jo destacaria la batalla de Màlaga. Màlaga, una ciutat important, la segona ciutat més poblada d'Andalusia, un port de gran importància també, va ser atacada per les tropes del general Queipo de Llano. Va haver una dura batalla entre el 3 i el 8 de febrer del 37 que va acabar amb l'ocupació de la ciutat de Màlaga. I aquesta ocupació és coneguda perquè va donar peu a una de les pitjors i més terribles carnisseries que van dur a terme les tropes de Franco a la guerra. És la que ara us presento.
la coneguda com la desbandà. Després de la presa de Màlaga, el 8 de febrer del 37, que on Màlaga era una ciutat, com us deia, gran, amb una població important, i a més on s'hi havien refugiat mils i mils de persones que venien fugint des de Sevilla, des de Càdiz o des de Huelva. Caiguda a Màlaga, mils i mils i mils de persones van emprendre la fugida desesperada, gairebé tots a peu, per la carretera que, seguint la costa, anava des de Màlaga cap a Almeria. Allà les tropes rebels van decidir bombardejar-les per aire, per terra i per mar, des dels creuers Cervera, Baleares i Canàries, produint, com us deia, una autèntica carnisseria. Es compten entre 3.000 i 5.000 morts, entre fonamentalment dones, nens, avis, gent malalta, gent que fugia de forma desesperada de la repressió. Els que es van quedar a Màlaga no van tenir-ho gaire millor, perquè la repressió a Màlaga va ser brutal i molts historiadors parlen d'aproximadament uns 20.000 afusellats. Bé, doncs ja per acabar aquest vídeo, dir-vos que el mes de març Franco canvia d'estratègia, opina que cal seguir assetjant Madrid, però ja no és el principal objectiu. Ara canvia el seu objectiu essencial i es centra en el nord. Comença una nova campanya que s'anomena la campanya del nord i que serà un dels motius del proper vídeo, del vídeo número 2 d'aquest capítol 7è. Espero que us hagi agradat o com a mínim que us sigui útil i ens trobem en un altre vídeo. Adeu!